Fa 3 anys, l'Associació de Veïns del carrer de la Cera va engegar un projecte de recuperació de la memòria històrica del Raval. Volien que la gent gran del barri aportés els seus records perquè els nous veïns coneguessin la història i els canvis del Raval on ara viuen. Tenia molts records, molta història, i s'estava perdent i jo no tenia constància que s'estigués fent res per guardar aquesta història tan rica, no? del barri. Ha vingut molta gent nova, o sigui, gent de Barcelona, d'altres barris, però que no coneix la història, gent que ha vingut immigrada, no? Estrangers de tot arreu, que tampoc no coneixen la història. Des de l'associació es va fer córrer la veu entre els veïns demanant fotografies o records de la seva vida al barri i el boca a orella va funcionar. És el cas de la Isabel. Els seus avis van venir de l'Aragó i des d'aleshores tota la família ha viscut al carrer de la Cera. Tot el carrer era tota una família, baixàvem a jugar al carrer, sense perill cap, no existia tot això de que cuidado, que t'obriràs el cap, si te l'obries i no era culpa de ningú. Els avis amb una cadireta baixaven al carrer, se sentaven a la porteta mentre els nanos jugàvem, les botiguers anaven, escolta'm, dona'm això que la mare ja baixarà a pagar-ho i tal. Era una altra cosa. La Maria Lluïsa, en canvi, va néixer al Poble Sec, però el Raval ha estat sempre al barri dels Passejos amb la mare i on va conèixer el seu marit. Sortíem cap a la boqueria, llavors sempre me'n recordo que la meva mare em comprava en una pastisseria que havia allà uns bollitos molt macos, no? Molt bons. I sempre esperava a dir, va, anem cap allà per menjar la pastisseria aquesta, els bollitos. No? Quan ja vaig conèixer el meu marit, resulta que el meu marit els seus pares tenien un bar-bodega al carrer Conde de l'Assalto i al bar-bodega Los Pajaritos. A mi m'agradava passar perquè era molt familiar. A més era alegre. En aquest temps l'associació ha aconseguit reunir prop de 300 fotografies, algunes de les quals formen part d'una petita exposició que es pot visitar al Centre de Serveis Personals Erasme Gener fins al 29 d'abril.